I ara és el moment de posar-nos al dia amb el que importa de veritat. Cugat.cat. Notícies. M. Rajoy assegura al Congrés que ell es responsabilitza de la seva pensió. Àlex Massana. El president de tots els espanyols i cada dia el demás gente se li ha escapat en un discurs al Congrés que ell ja té la seva pensió garantitzada i la resta d'espanyols haurien d'haver fet com ell i pillar sobres de Bárcenas, presumptament. Altres dirigents del PP ja han sortit a negar les paraules del president i atribuir-les a un altre lapsus. Albert Rivera s'ofereix per liderar la investigació sobre els forats negres després de la mort de Stephen Hawking. Posats a liderar coses, el líder de Ciutadans s'ha vingut amunt i s'ha autoproclamat líder d'un movimiento transversal no nacionalista de centro moderado liberal Viva Espanya. Rivera es considera el tio més apte del món en tot i, tot i no tenir-ne ni idea d'astrofísica, ha declarat que tot és posar-s'hi. I Junts per Catalunya proposa Angela Merkel per ser investida presidenta de la Generalitat. És l'únic nom que ha posat sobre la taula el partit de Puigdemont avui durant la reunió que han mantingut els diputats escollits a Brussel·les. Més enllà del mateix Carles Puigdemont i de Jordi Sánchez, que encara està a la presó de Soto del Real, la recent escollida cancellera alemanya per quart mandat consecutiu cau bé el partit, que sorgeix però no té res a veure amb el PDeCAT, ni amb Convergència, ni amb res. I els esports amb Carles Mayol. El Barça passa quarts gràcies al partidàs d'André Gómez. Moviments i detalls del crack que fan pensar en una possible pilota d'or en un futur pel jugador portuguès del Bar. Escolta, vale que s'ha d'animar i tal, i que està tristet el xaval, però no cal que ens passem. Vull dir, ha fet una merda de partit com les que sol fer sempre. I Willian, el jugador brasiler del Chelsea, reconeix finalment que el seu nom és un error. Sí, i és que la N està al costat de la M en el teclat QWERTY. Ja se sap, el jugador del Chelsea ha intentat arribar fins al final per intentar convèncer la gent que era aposta, que era William, perquè tenia un sentit i tal, però ha acabat reconeixent que sí, que la intenció real era William i que es van equivocar. Serveis informatius de Cugat.cat. I ara volem saber el temps que farà les properes hores amb Joan Bustamante. Durant aquesta setmana estem vivint el que s'anomena el monzón català. Durant el dia fa solet, temperatures entre 13 i 20 graus, però durant la nit cal abrigar-se i agafar el paraigües. Així que durant la nit hem d'anar en previsió de fred, però durant el dia disfrutarem un monzón. I fins aquí el temps. També volem saber alguna cosa del trànsit a aquesta hora de la nit amb Jordi Sala. Doncs altra vegada tornem amb notícies sobre la informació intestinal. Aquestes dates marcades per l'inici de l'arribada de la primavera volen dir que els calçots ja són aquí, preparats amb el seu romesco, salsa de calçots. Els primers dies ja donen les primeres baixes per excés de fum a les barbacoes i grills de les comarques més assolellades. Tenim empatxos a tort i a dret per omplir-se el pap de pa amb salsa mentre s'esperen els calçots. La dada més important és que gran part de la població té l'ocasió de tastar la verdura per primer cop a l'any. I fins aquí el trànsit. Moltes gràcies, Jordi.